Té la paraula per la plataforma d'afectats per la Xuperia al Poblenou. No sé si és la senyora Cristina Gordó. Hola, bona tarda, nit. Jo el primer que volia indicar és que la plataforma d'afectats per la Xuperia no estem pas en contra en les mesures per la disminució del cotxe rodat i per suposat la disminució de la contaminació. I efectivament busquem solucions a la contaminació de Barcelona i a la disminució del trànsit. Però considerem que la Xuperia no soluciona aquests problemes. Un, perquè no disminueix el trànsit, no s'ha fet cap mesura per disminuir-lo. Simplement s'han tallat carrers que provoquen que el trànsit s'hagi desplaçat a uns altres. Per tant, hi ha uns embussos considerables als carrers perimetrals i els espais verds que se suposa que han creat la Xuperia no són pas reals. Considerem així que, bueno, la ubicació és incorrecta, era un lloc on no tenia problemes, no hi havia problemes de trànsit, al revés, alliberava a Pere IV, que era eix principal de Poblenou, alliberava els carrers perimetrals que després de les obres de Pere IV van assumir també part d'aquest trànsit i que gràcies als carrers de la Xuperia doncs, es veien, bueno, menys embussats. No hi havia gairebé veïns, estem parlant de 1.500 persones, d'un lloc on hi ha oficines, que a partir de les 6 de la tarda no hi ha ningú gairebé, i era un lloc on no hi havia problemes de pacificació del trànsit. Per tant, ara ens han creat més els que en teníem, ens han triplicat el que ve a ser el trànsit. Pel que ve a ser també contaminació, no s'ha reduït, o sigui, s'ha augmentat el trajecte per poder entrar a la plaça de pàrquing uns 15 minuts, per tant, el rodatge de contaminació és en augment. En referència a la contaminació acústica, els afectats perimetrals que s'han de veure no només dintre de la Xuperia, sinó el que ve a ser a les quatre carrers perimetrals i més enllà, com diu la companya de Diagonal Mar, s'estan veient afectats per la implantació de la Xuperia. No és només aquells 9 illes delimitades, sinó tot el que l'envolta. És important també el tema d'urgències i assistencials. El tema dels girs que s'han fet dintre, perquè no sé com anomenar-ho, impedeix serveis assistencials, serveis de recollida de serveis públics com un taxi. Persones que tenen els seus propis comerços veuen limitada la seva activitat professional, ja sigui comerços a peu de carrer o ja siguin activitats professionals fetes dintre d'edificis com un arquitecte, un informàtic o un restaurador de quadres que impedeixen els seus clients d'arribar-hi. Entenem també l'aparcament. Ara s'han habilitat zones de zona verda, però segueix havent falta d'aparcament pels veïns que hi viuen allí. El transport públic, o sigui, s'ha eliminat dintre de la Xuperia transport públic per gent gran que tenia la parada a prop de casa, però en canvi els carrers perimetrals ara estan assumint una mitja de 6 línies d'autobús o fins i tot 8 en segons quins carrers, cosa que és, al final és crear privilegis per uns i desprivilegis per altres i beneficis i perjudicis per uns i per altres, pels dos cantons. Pels perimetrals es crea el perjudici de tenir un trànsit descomunal a carrers que estem parlant que són de dos carrils, a diferència de Pere IV, que per exemple tenia quatre i ara s'intenta fer el bulevard, per tant es tanca l'eix perimetral, es crea la Xuperia i els carrers perimetrals de dos carrers se'ls posa tot el trànsit. I en canvi, dintre de la Xuperia es queda completament desert, no tenen absolutament trànsit, no tenen res de serveis públics i no tenen taxis ni tan sols per poder anar a l'hospital un dia que trobes malament i no pots conduir tu mateix. En segon lloc, l'efecte d'aïllament que et provoca dintre la pròpia Xuperia. Realment els carrers estan desertitzats. Per la nit hi ha risc d'agressions, robatoris, agressions sexuals o el que sigui, perquè no hi passa. La il·luminació és ben poca. Els solars que n'hi ha desertitzats i sense construcció, moltíssims. Els edificis d'oficines tancats. Realment és un risc. I també per comentar, últim, el fet del risc per jugar els nens a les cruïlles que se suposa que s'han habilitat. Indicar que les cruïlles no són suficientment grans per jugar un nen, per molt que s'hagin pintat els no sé com dir-lo, els camps de bàsquet al terra amb les línies. Més que res, perquè jugar a pilota allà pot ser un descontrol. La línia que separa el trànsit, encara que sigui poc,
dels nens que hi juguen és una línia blanca pintada al terra. Per tant, amb qualsevol pilota o amb qualsevol... no fixar-se els pares amb el que fa el nen, es pot ficar perfectament amb el carril del transport rodat. I ja simplement entenem que no entenem com s'ha solucionat la contaminació i la disminució del trànsit, i no entenem com s'ha aïllat i s'han creat privilegis i perjudicis de manera tan desequilibrada amb el Poblenou. Gràcies. Molt bé, gràcies, Cristina. Havien demanat la paraula per part de la mateixa plataforma Jordi Campins i Josefa Martínez. En principi ha exhaurit el temps la Cristina Bordós. Si volguessin afegir alguna cosa més molt ràpidament. Sí, si em permet. Sí? Se sent? Sí. Faré un resum molt, molt, molt breu. Quan se'ns va explicar el tema que vam anar a veure què passava, la gent de l'Ajuntament ens va dir, escolteu, dos elements fonamentals. Hi ha molta contaminació i la contaminació se soluciona reduint trànsit. La superilla que heu plantejat allà, que havia d'estar en un altre lloc, però l'heu plantejat allà i algun dia ens contestareu, suposo, perquè ho heu fet allà, no soluciona cap dels dos elements fonamentals, cap dels dos. Ja ho he explicat per què, centrifuga la contaminació acústica i la atmosfèrica, i evidentment no hi ha absolutament ningú que deixi el cotxe. Perquè la gent deixi el cotxe, el que s'han de fer és arreglar prèviament els mitjans de transport, sobretot els que venen de fora de Barcelona. Posteriorment la plataforma us presentarà propostes concretes, avui no hem volgut fer-ho perquè volíem saber què passava avui i no hem volgut avançar-nos amb el nostre document, però us enviarem un document i us farem propostes concretes perquè considerem que si el concepte de superilla és com l'heu dibuixat allà, nosaltres diem és una mala idea. Si el concepte de superilla és el que funciona en altres llocs, per exemple a Gràcia, potser. Si el concepte de superilla hagués estat posar el carrer Enric Granados allà, segurament no hi hauria hagut cap problema, o molt poquets. Però el concepte amb els bucles que t'escupen cap a les zones perimetrals quan vols entrar, nosaltres opinem que no és una bona idea. Esperem que si voleu seguir fent superilles, canvieu sobretot aquest tema. Bé, gràcies, senyor Campins, Jordi Campins. Ara...